El Rubén no m'ha arrencat i està menjant, tio. Madre mía, Rubén. Ja, tornem a estar aquí. Tu encara no. Avui aquí la penya està molt tapada, eh? És que fa fred. Avui menys aigua encara, eh? Senyor Cactus, tio. Avui tenim Xavita. Xavi, bon dia. Avui pedalarà. Tenim en Magí. En Xavi, tio. Mític dels mítics. Avui la petem. Avui promet això, tu. I la Júnior, mira la Júnior. Avui vens tranquil·la, no? Sí. Perquè l'altre dia ens vas posar tots en fila i no cal, eh? A mi posaré l'última. Última? Avui pelotón guapo, eh? Avui portem quatre. Mira, influencer. Ja tenim a l'Ariadna. Bon dia. Bon dia. Bé, els de Reus, puntuals, eh? Bueno, és molt nostre arribar puntual als llocs. Sí? Sí. I tenim fitxatge nou? Ja fitxatge. Hola. Com et dius tu? Marian, encantat. Sí, igualment. Us quitim a tope, Òscar. Sí. Però bueno, sembla que ja estem tots. Ens falta la Imma, que la tenim per aquí, que no sé on s'ha posat. I arrenquem, que això és el que s'ha de fer. Pedalar. La Júnior ja està atacant. Sí, sí, ja està atacant. Tira, tira. Ha sortit el YouTube, tio. Ja. Ja, tu. Ara sí, ja hi som tots. Endavant. Que no trobareu res. Mira, mira. The place to be. Laia, prou d'apretar, eh? Que ens porta... Si no, la Imma s'enfadarà al final i t'explicarà. T'explicarà un cuento. T'explicarà un cuento. I el Magí igual. Laia i Magí, arriere del pelotón. Que són uns pesaos, tio, no paren. Tio, bu, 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 bu. Laia, a darrere, amb el Xavi. Castigada. Beautiful morning. Very good. Patates amb suc. Vinga, Marquita, dale. No hi ha aigua, eh? Vinga, per arriba. Madre mía, que classe, tio, loco. Molta classe. Vinga, Magí. Inclusió. És esta, aquest és molt xulo. Aquí postureo, Pau, si no... Si no hi ha foto, no hi entreno, tio, ja ho sabeu, això. No foto... No entreno, tio. No ride. No foto, no ride, exacte. Tal qual. Cossiol de la Soleta. Els llocs macos i característics. Havies vist mai això? No. No? Què t'ha semblat? Està xulo. Diferent, eh? Curiós. Curiós, curiós. Per això dic, aquí hem de parar, sí o sí. Soc de Galtoses. Soc de la Masia. Amb una àvia. Ai, aquí se... Al darrere, tio. Tio, madre mía. Ho has fet al revés. Vinga, Imma. Ja. Però bueno, és molt ràpid, eh? Quan m'han dit un radi de tal, hi havia gent que la veien passar. Ara en vídeo. Doncs ja han fet el cafetonet, a Mas del Plata, i a Santes Creus, que encara són les 12 ja i encara no han fet... Han fet un terç del recorregut. Sí, no sé, devem portar 15 quilòmetres, sí, com a molt. Vinga, va, que som molt lents, tio, no arribarem mai, eh? Que se'ns passarà l'arròs. Tio, això és ser ric. Poder pedalar avui, amb el dia que fa, feia fred, a primera hora. Epa. Va, sí. Però això és fantàstic. Brutal. Andreu mal, mira. Jovent, tio. Qué bien, Marquito. ¿Cómo? Latín estoy aprendiendo contigo, macho. Latín. Mira, Lari, però quina posició, per favor! Quanta classe té aquesta dona, tio! Flipes! I arriba el pelotón jo sempre. Soc un loser, tio. Husky Gamer! Husky la lia en guany a les carreres, ja ho veureu.
d'aquestes eines de mentida que tens tu, no? I això no pot ser. Això no és meu. Jo el porto. És meu. Típica excusa, això no és meu. Sí, va. Era... Ha de baixar. El gran dilema. Càmera o túbeles? Túbeles de por Dios. Xavi, tu que ets el professional... Llevar càmera és com llevar... Siempre. No puedo hablar según qué cosas. Pues no puedes decir. No me facis... Però això sí, però el concepte túbeles, càmera sí, no? Sempre. Tu quan tens la mecànica... Túbeles. Sempre. Laia. Ni flowers, que tu ets novat encara. Clar, clar. Lari, vull saber l'opinió de l'Ariadna. Què? Túbeles o càmera? Túbeles. Però portes càmera. Però porto càmera. A veure. La bici és nova. Ah, amigo. Llavors me la van donar amb càmera. Sí. Però la meva idea és posar túbeles perquè és molt millor. Queda molt bé. Mira. Parrita, tio, és innovador. No. Sí, ja l'he preguntat, però no vol parlar. No li agrada parlar a la càmera. Perquè caigui baix, eh? Fàcil. Caiguda. Ho vaig fer servir una vegada, no vaig saber què fes anar, me vaig petar tres. I vaig dir, aprendre pel cul. I encara, i després em vas treure la manxa. Exacte. I després, em vaig agafar un... Saps allò, com es diu aquella? Ninja, no sé què, com li diuen allò? Samurai. Un samurai, ninja, quasi. Un samurai. Un samurai, nen, vaig posar un samurai... I tampoc va funcionar. Al final va sortir el suquet del rotllo de dins, saps? Sí, sí, molt bé. I ho va salvar, allò. Perquè tres bombos... Tres bombos... No. Què? Què peta? Pap! Santes Creus. Abadia Santes Creus. Ruta del Sister. Uno más. A fi de dies que no venia aquí. I no podien parar i no fer fotos. Són pitjors que jo, flipa, eh? Pitjors que jo. Tira, és fàcil. Vámonos. Vinga, yeah. Madre mía, quanta classe, Jesús, tio. Hola, bon dia. Molt bé, què tal? Vinga. Madre mía. Quanta classe, per favor. Quanta classe. Si anàveu els primers, i com pot ser que s'hagueu quedat els últims, tio? Vinga, no fear. Vinga, dale. Ai. Brunetti. És que... Vinga. No. No. Ai. I la Núria, que no estàs. Passa-me la Rubén. Ai. Hola, què tal? Soy un chico del puente. Soy un tío normal, de paso por aquí. ¿Fas tú la documentació aquí? Bon cuai! Bon cuai! Voleu una cosilla? Bueno, pues, de aquí al Cairo me queda menos, chicos. Venga. Però no estan aquí las pirámides. La calle del Geo? També, documentant. Tot documentat. Adelante a la esquerda. Yeah. Dos pies para los hondos. Cuidado, que veis él. Hola, buen día. Feo, campeón. Ja, Marcos, grande. Què tu? És a tothom? Però tu no, eh? No, ja està bé, no?
Hola, què tal? Hola. Hem de patir a fer reflexió. Fer sortides grupals és una xulada. Ara, no és una tasca fàcil. I perquè vagin bé, la gent ha d'estar conscienciada de que és un dia d'anar en grup, de fer grup, perquè no tots a vegades no tenim el mateix ritme, les avaries mecàniques passen, sobretot amb mountain bike, com gravel, carretera és diferent. Però avui, per exemple, hem tingut diverses cosetes, per sort, i toco fusta. Toquen fusta, no m'ha tocat a mi, que sempre em passa a mi, però paciència i saber fer, i saber estar, sobretot. I modifiquem una mica la ruta perquè se'ns està fent tard i anirem directes cap avall. Estem a Nulles. Sí, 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 que m'he enganxat de... Ja t'he enganxat de rampa a l'esquena. Oh, aquí està. Ai. Va haver-nos matat, loco. Ja no aguantava això. Has d'estar lunat? No, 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 no. Que tinc un poro i ara ja estava massa fluixa. Ja tocava fondo. I a la curva d'aquesta d'aquí baix ja... La que m'he matat, vale, però és que aquí baix a l'asfalt quasi que caig. Bueno, doncs ja arribem a Casona. 53 i mig, 54 sortiran. M'ha hagut de retallar una mica perquè se'ns ha fet tard. S'ha fet tard. Marcelo, YouTube! Vinga! I ja està. Avui s'havia de fer així. I ens despedirem de tots d'aquí un minut. I mireu, vaig a la roda. Porto zero aire. Urgent canviar i posar tubeles. Rubén, tio, Level Bikes. Va, tio, que t'arribin ja els pneumàtics nous. Ara hablamos de esto. Vale. Bueno, patrulla, ja hem acabat. L'Ari, fatal a dinar, ràpid es monta. Super. Molt bé. Un plaer. Igualment. Haver comptat amb la teva presència. Marcos, avui he tingut uns quants problemes mecànics. Marquitos, tot bé, eh? Passa res, ja passa això a vegades. Sí, no, no. Ari, carinyo. Influencer favorita. Ha sigut superguai, tio. Ja, farem més. Más cositas, Rubencho, eres un grande, tío. Perfecto, que comilón, tío. No para, tío. Clicla, clicla. No, cada hora he de menjar algo. Ahora si no. Y els de marketing, ¿qué digo els de marketing? Millor, millor que la primera i segur que la següent millor. Molt millor. Ruta molt recomanable, eh? Jo he disfrutat com un camell. Firmant. Perfecte. Five stars. This is very good. Imma. Moltes gràcies. Un plaer que hagis vingut, t'hagis sumat a la festa. Jo encantada. I ara continuem. Ah, ja estamos. Ara continuem, que fins a les 5 de la tarda o les 6 encara hi ha sol, no? Sí. Ja que estem. Jo tinc una gana, imagina. Ah, bueno, ja, ja. Tio, un plaer. Igualment. Pot ser millor, eh? Sí, més i millor. Tu no vols parlar, Xavi, diu que no vol parlar. Laia. Avui una mica... Avui t'han calentat, eh? Avui, nyac. Avui, el Magí, avui tothom ha vingut a per tu, eh? Avui nyec, nyec, eh? Madre mía. Que bé que ens ha passat, nen. Senyor Cactus, tio. Ens ha passat. És un màquina. El porta ple, eh? I no ha reomplert, i no ha begut res. Molt malament. Molta broma, tio. I el Xavi no vol sortir, però jo l'enfoco. I no res. Família! Ara sí, eh? Avui no feu la perra com l'altre dia, Xavi. Que com sempre acabem els vídeos d'una manera o d'una altra, però la millor manera és... Un, dos, tres... Tam! Que fluixos, tio. Molt fluixos, eh? No us fitxo més, tio. No us fitxo. Jo m'he caigut a la trialera. Bueno, ja. Ciao, pescau. Pam!